S'intensificaran les campanyes d'informació sobre els perills de l'abús de l'alcohol i de les drogues a Magaluf. És un dels acords a què han arribat Ajuntament de Calvià, Consolat Britànic, Hotelers i Besalut i Forces de Seguretat. S'han reunit després dels quantiosos casos de turistes precipitats dels darrers dies. Les campanyes es faran tant al Regne Unit com als punts d'arribada dels turistes. El sector hoteler lamenta que reguli la venda de l'alcohol en el tot inclòs i es queixa que no s'actuï amb més contundència dins de l'oferta complementària. Reclamen més inspeccions en els punts de venda. Bon dia. Ja ha arribat una nova pastera a les Balears, la primera d'enguany. L'han detectada a la zona d'Escanotells, a Maó, amb el manco 8 persones a bord. Tots de nacionalitat algeriana ja han estat detenguts i dos d'ells han estat arrestats a Ciutadella quan intentaven embarcar cap a Barcelona amb documentació falsa. Els altres 6 els han localitzat a Maó. Tot d'una, connectarem en directe amb el punt on ha estat trobada aquesta pastera. D'altra banda, els jutjats de Palma avui han declarat testimonis de l'empresa Càrniques Lluís de Calvià, investigada per presumpta venda de carn en mal estat i explotació laboral. Han assegurat que es van vendre aliments caducats a una escolata. Segons els extreballadors de l'empresa, també es netejaven procelles caducades amb productes desgreixadors per vendre-les. I asseguren que era habitual que els avisassin prèviament de les inspeccions de sanitat. En una ocasió, llançaren la carn al fems i quan els inspectors se n'anaren, la recuperaren del contenidor. Dels 109.000 desplaçaments que es fan cada dia a les carreteres de Formentera, el 60% són de turistes amb vehicles de lloguer. És una de les conclusions del pla de mobilitat que el Consell acaba de presentar als residents. S'apostarà per fomentar l'ús de la bicicleta i el transport públic. I aquestes imatges són del polígon de Montecristo a Sant Antoni. Desenes de cotxes i motos abandonats romanen al carrer. Els propietaris dels vehicles els deixen de vora de tallers a empreses de desballestament i allà els abandonen. L'Ajuntament, que es defensa dient que no té competències al polígon, ha rebutjat 14 queixes i notificacions. Guerra oberta per la successió de Mariano Rajoy al capdavant del Partit Popular. Soraya Sáenz de Santamaría, com a guanyadora de les primàries, ha oferit integrar Pablo Casado a la seva llista, però el segon precandidat més votat ho rebutja i cerca suports per guanyar el Congrés. El president del PP Balear demana una candidatura unitària.